valors que jo crec que en conjunt són els valors que ens fan humans, que toquen lo més espiritual, si voleu, no? Amb lo més material, no? És a dir, abarca, no? És aquest amor a la vida i a la humanitat, no? Això també està aquí, Estan en tots els llibres, jo crec, però aquí també. Contra l'individualisme, l'egoisme, la competició salvatge, l'interès particular, despietat, el poder, el capitalisme, no? La llei del mar, no? Que diu aquí, de que el grande se come al pequeño. Solidaritat, fraternitat, empatia, generositat, col·laboració, tot això va sortint, no? Tot això va sortint. A vegades explícitament, no? El missatge, i a vegades amb la història mateixa, no? Que és el que té més gràcia, no? Que ho porta. Contra la guerra, la crueltat, la violència, tota forma d'opressió, la pau, la llibertat. Contra la tristesa, la seriositat, la corbata, l'humor, el cachondeo, la gràcia, el riure, la broma, la ironia. 5. Contra el puritanisme, la repressió, la lletjor, la vida, la sensualitat, la corporietat, el sexe, les passions, la natura, l'enamorament, la bellesa. Bé, molt present aquí. Això ho conec.